Avui anirem als Munts, cim de 1.057 metres d'alçada que està inclòs als llistats dels 100 cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Venim per la C-17, sortirem per la sortida 82, prenent la carretera en direcció a Sant Agustí de Lluçanès. Passats 6 quilòmetres a una cruïlla, trencarem cap a Sant Boi del Lluçanès i al cap d'un quilòmetre més, trencarem a l'esquerra per la pista que va als Munts, arribant-hi després d'uns 2 quilòmetres. En arribar, deixarem el vehicle ben aparcat al lloc que hi ha al costat del santuari de la Mare de Déu dels Munts, per després dirigir-nos cap a darrere de l'església, on hi ha la fita geodèsica, des d'on s'albiren unes vistes espectaculars, d'Osona, Ripollès i Berguedà. Mirant cap al nord-est, veiem la Serra del Cadí, el Pedraforca i la Serra d'en Siga. Pel sud-oest, Montserrat. Si tombem la mirada cap a l'est, veurem el Puig de Calm, Milany, Cabrera i Aiats. Pel sud-est, Osona i al fons, a la llunyania, el Montseny. I mirant cap al nord-est, podem veure els Pirineus de Núria, fins al Canigó, tot destacant el Puig de Calm. Vistes aquestes panoràmiques, tornem cap a l'església, de la qual ja se'n tenen dades des del 1170, encara que l'edificació actual va ser construïda a l'any 1695, a sobre d'una altra més antiga, possiblement romànica. Trobem l'entrada del temple per ponent, amb una gran escalinata i un atri. Al centre de la façana hi destaca un rosetó octogonal. Al costat esquerre, el campanar, amb 15 metres d'alçada, i a l'altre cantó hi trobem l'hostatgeria, que va ser reformada posteriorment com a restaurant. Vinga, anem a entrar-hi. Un pic dins, al fons, darrere l'altar, veiem un preciós retaule neoclàssic, coronat amb l'imatge de Sant Joan Baptista, com a patró de l'església. Al bell mig d'aquest retaule s'hi troba una capella envoltada de columnes, on hi ha una imatge de la Mare de Déu amb el Nen, la qual és romànica i data del segle XIII. A la dreta del retaule es representa Sant Antoni, el somni de Sant Josep i les esposalles de Josep i Maria. A l'esquerra trobem a Sant Domènec, la fugida d'Egipte i els mags. Tot plegat forma un preciós conjunt monumental. I ja res més. Només cal tornar cap al cotxe i buscar un lloc per fer un mos, que pels vols hi ha un bon grapat de paratges i restaurants. Ep! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.